Elements Equipment, espònsor tècnic oficial del bàsquet Manresa. Bona nit, el 2003 s'obre amb bones vibracions per al bàsquet Manresa. Després de caure a València, però sobretot després de les 6 victòries assolides a l'ACB, l'equip respira aires de tranquil·litat. No passa el mateix al Fòrum, el proper rival, ni tampoc en un Madrid, on la derrota contra el Barça ha agreujat encara més la crisi. En el programa d'avui farem balanç de la Lliga a les acaballes de la primera volta i avançarem el que ens pot esperar en el nou any. El bàsquet Manresa va guanyar amb l'Estudiantes a Lugo i contra la Penya, però no té res a fer a València. Sense Harper ni Smith, els homes clau agafen les responsabilitats necessàries. Els oferirem el reportatge sobre el bus d'aficionats que va muntar el bàsquet Manresa a València. S'hi van apuntar més de 40 persones que no van parar de cridar, tot i el resultat advers. També analitzarem el Fòrum de Valladolid, l'equip de Román Montañez, entrenat des de fa 15 dies per Luis Casimiro. L'equip castellà porta 11 derrotes consecutives. Primer de tot presentem els nostres convidats. Jordi Singla, benvingut al programa. Va ser en el primer programa 625. Qui t'hauria de dir que a hores d'ara vindries, repetiries avui i ho faries amb 6 victòries a la butxaca? Home, sí, però de fet també hi era una mica el que esperava, no? Que el Manresa tenia amb la manera de fer que tenim i que a hores d'ara portar 6 victòries és una mica el que ens toca, no? També en podíem portar alguna més i també menys, no? Però crec que 6 victòries és una mica estar on el Manresa pel seu potencial i el que ha demostrat a la pista és les victòries que li toca dur a aquestes alçades. El periodista Felip González, també benvingut al programa, bona nit. Moltes gràcies, bona nit. Els ànims estan bé? Bé, molt bé. Home, el balanç de 6 victòries i 8 derrotes és molt bo a falta de 3 jornades per acabar la primera volta. Ell diu que és el que ens toca i jo diria que està bé que ell ho digui, perquè vol dir que l'equip és ambiciós i que no es conforma amb res, però a principi de temporada a mi em diuen que a 3 jornades del final de la primera volta estàvem amb 6 victòries i, òbviament, hagués firmat. Jordi Puigallíbol, a més de tot, vicepresident del Centre d'Esports Manresa, a més de tot que va ser present a València en aquest bus d'aficionats dels que oferirem un reportatge avui. Com vas veure el partit allà? Sí, primer de tot, bona nit. Segon, aquest viatge a València, des del punt de vista social, podríem dir, va ser maquíssim. Vull dir, és molt maco veure que un desplaçament a 300-400 quilòmetres vagin bastanta gent d'aquí a Manresa. Això vol dir que l'equip està viu i que té el recolzament de l'afició. I després, des del punt de vista esportiu, crec que vam fer un partit molt digne, perquè no hem d'oblidar que actualment el Pamesa és un equip amb un pressupost molt alt, molt superior al nostre. 5 vegades el del Manresa. Exacte, i per tant crec que la derrota va ser molt digna. Doncs comencem passant balanç. Un cop superat l'apretat calendari de Nadal, a l'estil NBA, amb 2 partits en 3 dies, els grans continuen a dalt amb l'excepció del Real Madrid i la prioritat a curt termini sembla que és la classificació per la Copa del Rei, on a hores d'ara hi ha la sorpresa del Lucentum i el CAC San Fernando. Així està la Lliga, no s'ho perdin. Després de 14 partits, comença a quedar bastant clar cap a on apunta la CB d'enguany. La Lliga té un líder sòlid. Amb un pressupost important, el Pamesa ha mantingut el bloc de l'any passat i ha fitxat les 2 estrelles de la pintura del vigent campió. L'únic que no sabem és si respondran a la pressió dels play-off. Una pista, Tomasevic i Oberto ja la van superar l'any passat. El Barça de les Estrelles sembla ser l'únic equip que li pot robar el liderat al Pamesa. Tot i això, va caure clarament a València. S'ha mostrat irregular lluny del Palau, li ha clavat la punteta al Madrid i està més concentrat en l'Eurolliga que en la ruta espanyola. Aquestes són les característiques bàsiques dels homes de Pesic. Unicaja acaba al podi de l'ACB. Els malaguenys han anat de menys a més, de decebre a l'inici de temporada a ser imbatibles en els últims partits. Estudiantes ha fet el contrari que els andalusos, de més a menys. Van començar imparables i el Barça el va fer baixar del cel i a partir d'aquí caiguda lliure. Malgrat tot, tornen a aixecar el vol i sobretot tenen a Felipe Reyes.
A Unacable, Tau, Caja San Fernando i Lucentum completen els 8 de la Copa en aquests moments. Les sorpreses són els canaris. Els de Pedro Martínez només tenien la signatura pendent, fora de casa, i ara ja l'han aprovat i van cinquens. El Tau va començar malament. Si apreten l'accelerador, és un candidat més al títol. Els sevillans han marcat un gran ritme. Aparenta que només els grans el poden batre. I l'Alacant, per la seva part, té a Perasovic. S'obren més paraules. 4 equips més aspiren a la Copa. El Joventut no acaba de perfilar-se com un candidat de la part alta. Pel que es va veure a Manresa, ha de millorar la defensa. El Madrid té un problema més enllà de l'apartat esportiu. El futbol i el bàsquet representen l'antítesi dins la mateixa casa. De moment, els d'Imbroda estan batent tots els rècords negatius. El Fuenlabrada s'ha caracteritzat els últims anys per trampejar els 8 primers. Ara és 11è, té opcions de Copa i s'ha tret del barret a Walter Herrmann. I 12è és el Capravo, el líder indiscutible a l'octubre i la crisi absoluta al desembre. Els catalans han patit molt les lesions. Tot i això, amb l'equip que tenen, han de respondre millor en els pròxims partits. El Manresa lidera un grupet que s'allunya de la cua. El Breogán no vol patir i aparenta que amb Davis i Javi Rodríguez ho aconseguirà. El Girona sempre apunta més alt, però no ho aconsegueix. A més, si no fos per Mersic, ara estaria més avall. El Cáceres ha començat a moure fitxa, símptoma inequívoc que les coses no van bé. Només el salva que hi ha 2 equips pitjors que ells. A Valladolid ja hi ha ultimàtum. La marxa d'Aranzana ha començat a passar comptes. Casimiro és l'esperança del fort. I finalment, el Granada. Només té una victòria. Pinta amb bastos a l'Alhambra i cada cop hi ha menys marge de maniobra. Ho veiem ara, hi ha aquest grup que lluita per ser a la Copa, 4 equips amb 8 victòries, 4 més amb 7. Els 3 partits que resten de la primera volta decidiran els candidats al primer trofeu de l'any. El bàsquet Manresa ho té realment difícil, de fet tampoc no és objectiu prioritari, però hi tindrà molt a dir perquè encara ha de jugar amb el Madrid i amb el Lleida. Un dels equips en bona forma és el Lucentum d'Alacant, que va guanyar amb el Tau, amb l'Urrou escollit millor jugador del mes a l'ACB, amb Perasovic, amb Prigioni, en fi, jugadors que resolen bé. Veieu el Lucentum, a hores d'ara, a la Copa? Home, crec que amb aquestes 3 jornades encara pot passar de tot, no? Però, evidentment, Lucentum i el Canàries són una mica les sorpreses d'aquestes temporades, dos equips que en principi ningú hi comptava i que estan allà lluitant ara per entrar a la Copa, no? Però, bueno, amb la igualtat que hi ha i amb aquests 3 partits encara hi pot haver-hi de tot, no? Hi ha el Madrid que a hores d'ara no està a la Copa i té 3 partits i suposo que amb aquests 3 partits anirà a totes per guanyar-los i fer una plaça entre els 8 per jugar a la Copa del Rei. I què està passant a Madrid? Home, és complicat, però sí que és veritat que tot el SAC s'ha abocat al futbol. Aquí tenim un expert en futbol, ja ens comentarà ell, però jo crec que tot el SAC s'ha abocat al futbol, a diferència del Barça. El Barça aquest any, precisament per la Lliga Europea al Palau, suposo, no s'han preocupat de talonar-hi en el tema de fitxatges a Can Barça i en canvi a Madrid han anat una mica més escadussers amb el tema de fitxatges. Probablement es pensaven que l'aposta Imbroda seria una aposta més rotunda i l'Imbroda també té les seves limitacions, com qualsevol altre tècnic. No sé, jo crec que bàsicament el tema està en que ells estan molt concentrats en el tema del futbol, tenen molt clar que la vida econòmica del club està en el futbol i el bàsquet el tenen una mica més deixat de banda. De fet, Imbroda també es va queixar al principi que potser havia tingut poc temps per configurar la seva plantilla, no? Amb el Mundial entremig. És lògic, ell va tenir que tenir la concentració molt ficada en el tema del Mundial. L'equip no sé si se'l va trobar ja molt fet, també, vull dir que fitxatges alguns se'n devia trobar més que fet. Home, és complicat. Suposo que la pagarà ell si continuen perdent i, a més tenen possibilitats de perdre perquè un dels partits és contra el Manresa. O sigui que si continuen perdent, al final l'acabarà pagant a l'entrenador, això estic convençut. No sé si serem nosaltres els que serem la gota que acaba de... Exacte, els botxins de l'equip. Com ho veus, Jordi?
Home, des de la distància, la imatge que dona el Madrid ara és que ha fet una política, tal com deia el Felip, doncs, molt orientada al futbol, bàsicament amb criteris molt economicistes, és a dir, donar la imatge de marca del Real Madrid, i jo crec que el Florentino veu, i des d'aquest, tenint en compte aquest prisma, sí que està molt correcte, de que el que ven és actualment el futbol, perquè el bàsquet, ell es troba, m'imagino que veu que els millors jugadors realment no estan en el mercat europeu, sinó que estan a la NBA. Llavors ell, si segueix una política tan de màrqueting, podríem dir, doncs esclar, veu que el bàsquet no ven el que ven el futbol i s'ha orientat molt. Llavors la imatge que dona aquesta secció és d'una improvisació absoluta. Pensem que, per exemple, Escariolo el van nomenar no només entrenador, sinó també director general de la secció, i just al cap d'un mes de nombrar els dos càrrecs, llavors ho fomen fora tots dos. Això demostra una imatge molt provisional. Més ara un altre hàndicap important que serà la lesió, que representarà la lesió de Moloverovic, que aquesta setmana ja serà baixa. Una altra cosa, una cosa que s'ha agreujat a banda de la crisi del Madrid en aquestes últimes 2, 3, fins i tot 4 jornades, ha estat la distància, el marge respecte als últims equips de la classificació, i això afecta favorablement el Manresa. Home, evidentment, no hem d'oblidar que l'objectiu del Manresa aquesta temporada és evitar el descens, no? I una mica, encara que vam agafar una ratxa de 3 partits seguits, i algú podia pensar que havíem de mirar cap a dalt de la classificació, nosaltres continuem mirant avall, no? I veure que hi ha 2 equips que es queden a la cua de la classificació, com és el Granada, que té una victòria, i el Fòrum, que en té 2, això et dona una certa tranquil·litat, no? I a més, hi dona molta importància amb el partit de dissabte. Nosaltres sabem que una victòria sobre el Fòrum que podem acabar de deixar en el pou de la classificació i ficar 5 victòries entremig d'aquest equip i nosaltres, que ja poden ser molt difícils de recuperar. Precisament, estem veient imatges i ja podem entrar a comentar una mica del partit d'aquest diumenge, on el Pamesa, de fet, va sortir a resoldre a la primera de canvi al principi del partit, amb un primer quart en què es va posar a 15 punts, de fet ja us avantatjava amb 15 punts abans, un 26-11, si no recordo malament. Probablement una de les claus va ser el marcatge dur de Luengo sobre Oliver, que ja ens haurem d'acostumar a això, no? Home, evidentment, l'Aubert està sent un dels millors jugadors de la Lliga en aquests partits i està traient tot el seu talent i evidentment els altres equips, quan fan l'escouting del Manresa, el que miren és de parar els jugadors amb més talent de l'equip i evidentment l'Aubert és un dels que en té més aquí a Manresa. Es va veure, de fet, a la pista clara superioritat del Pamesa sobre el Manresa i no sé si ens atreviríem a dir no només sobre el Manresa, sinó sobre tots els altres equips de la Lliga. Ara que ja heu jugat 14 jornades i que heu jugat contra altres equips de la talla del Barça, l'Estudiantes, el Tau, etc. Com heu vist el Pamesa comparat amb els altres grans? L'hem vist un gran equip, que a més està jugant molt bé, té un joc interior molt dur, té els 2 pivots que l'any passat van guanyar la Lliga. Kovacevic i Oberto. Sí, possiblement la millor parella de pivots europea. I molt convençuts, i estan en una dinàmica superpositiva i que tot els hi surt bé, a més el partit és molt ben preparat, nosaltres quasi no vam tindre temps de preparar el partit, quasi no coneixíem el València, ells se sabien els nostres sistemes quasi tan bé com nosaltres, de la manera que el defensàvem. Vaig veure un equip molt compacte i que té molt a dir. El calendari apretat d'aquest Nadal, aquests 2 partits en 3 dies, a més de no descansar, no haver-hi cap aturada entremig, afecta més, en major mesura, un equip com el Manresa, com el Pamesa? Home, evidentment, no. El Manresa no té la plantilla tan llarga com pot tindre el Pamesa i el fet aquest de jugar 2 partits seguits, després d'un partit molt gastat, el del Joventut, que havíem preparat molt, que era molt important per nosaltres, que vam centrar molts esforços en aquell partit, a sobre pròrroga, i en cap de 40 hores, menys de 40 hores, ja estava jugant un altre cop a València. Això es va notar. 3 pròrrogues seguides. Sí. Veníeu de jugar no 2 partits, sinó 2 partits i mig. Sí. O sigui, això va fer que arribis a València, més un camp del líder, ja una mica minvat de forces i després surten de la manera que va sortir, ja va ser anar remolc tota l'estona.
De vegades ho hem dit aquí, com a objectiu prioritari, que és la permanència, de vegades hem parlat aquí de partits guanyats. Ara mateix veient la Lliga, es pot parlar que, no sé, al principi de Lliga dèiem amb 10 victòries, més o menys, la permanència està assegurada. Més endavant vam dir amb 12, tenint en compte la igualtat d'aquesta Lliga. Com ho veieu ara? Ara potser dona la sensació, tal com s'han quedat dos equips una mica endarrerits, el que és el Fòrum i el Granada, i un peu al Càceres també. Llavors sembla que si segueixen aquesta dinàmica potser sí que amb 10, que era l'objectiu que s'havia dit abans de començar la temporada, semblaria que sí. Ara no ens podem refiar perquè precisament nosaltres tenim la mala experiència que fa 2 anys amb 11 victòries, que si no em falla la memòria crec que és l'única vegada a la història que un equip amb 11 va descendir. Per tant, no ens hem de fiar. Escolteu, en seguim parlant de seguida, hem d'anar a publicitat, tornem de seguida per veure com afronta el nou any el bàsquet Manresa. També ens queda parlar amb en Jordi Singla, el reportatge del viatge a València i moltes coses més. Fins ara. Elements Equipment, espònsor tècnic oficial del bàsquet Manresa. Hola, què tal, Manresa? Mira, aquí Sant Josep i aquí la Verge Maria. El nen Josetet, que és el Fali, no ha pogut venir perquè què tenia, pobret? Té angines. Té angines, pobret. I res, per felicitar-vos el Nadal i veure si el tio us caga... Bon Nadal i res de Christmas, ni Papà Noel. Los Reis i els torrons. Los Reixos, au, que us caguen un disco dels pets, mala cara. Bon Nadal. Que és la que fem nosaltres, que estem més fets servir. Don Colchón, la millor solució pel descans. Matalassos de làtex de primera qualitat, matalassos clàssics i els millors somiers. A Don Colchón tenim les millors idees per les seves habitacions. També disposem d'un ampli assortiment de coixins, canapés molt funcionals, sofàs llit i lliteres. Don Colchón, visiti'ns a Muralla Sant Domènec 6, Manresa, i deixis aconsellar per veritables professionals del descans. Cita Mort. Vestim a qualsevol dona de qualsevol edat que es vulgui sentir en avantguarda. T'esperem al carrer Barcelona 4. El temperament t'espera. Seat Ibiza sense entrada per 160 € al mes en 72 quotes. Automòbils i serveis Morros, al Passeig del Riu de Manresa. Concessionari oficial Seat. Manresa renova el sistema de recollida de deixalles. L'objectiu és reduir el volum de deixalles que portem a l'abocador, reaprofitar al màxim i tenir un servei més net i eficient. La millora és possible gràcies a la participació de tots i totes.
La participació ja ha començat barri per barri, amb reunions de veïns, gimcames, exposicions, espectacles al carrer, plantades d'arbres i 1.000 activitats més. La teva participació és molt important. 1.000 idees per Manresa. Codina Perruquers, 40 anys a l'avantguarda de la moda. Tractaments per al cabell, analítica i diagnosis. Recuperació capilar, pròtesis. Colors, metges. Extensions. Swarovski, rastes. Serveis d'estètica. Codina Perruquers som a la tercera generació i pròximament obrirem un nou saló STK Codina Perruquers al passeig de Pere III 56 Baixos de Manresa. Codina Perruquers al passeig de Pere III 71 Entresòl de Manresa. Siempre decido solo y en silencio. Y nunca elijo sin comparar y sin probar. Y reconozco que casi siempre acierto. Nuevo Rover 75 Diesel Classic. Ahora con 130 caballos y el máximo equipamiento. Antes de elegir, pruébelo. Accessoris Manresa, concessionari Rover MG, carretera de Vic 140 de Manresa. Penyarroia, el calçat de qualitat i el preu que busques pels teus peus i els de tota la teva família. Amb la confiança del grup Calçats Penyarroia, perquè són molts anys pensant en tu. Get up. Volvo S60. Ataques o defenses. Sala Motors, concessionari Volvo, carretera de Vic 138 de Manresa. Nou Córdoba. Automòbils i serveis Morros, al passeig del Riu de Manresa. Concessionari oficial SEAT. Ja hi tornem a ser, hem dedicat un vídeo a analitzar la situació dels equips de cara a l'arrencada del nou any i ara ens centrarem en el bàsquet Manresa. Aquestes són les cartes amb què compta l'equip. El denominat pel president Vives desembre horribilis ha sigut horrible, però pels rivals del bàsquet Manresa. Els blanquivermells han superat amb nota el viacrucis de les lesions i dels duels contra els multimilionaris de la millor lliga d'Europa. 3 victòries seguides han situat el Manresa lluny de la cua de la classificació. Concentració, encert i caràcter, sobretot molt caràcter, han fet del Manresa un equip sòlid. Aquest esperit de sacrifici està sent valorat per la premsa i principalment pels aficionats. Tot i caure de forma clara a València, els seguidors manresans ovacionaven els seus al final del partit. A la Fonteta no es va guanyar, però sí a Lugo, on s'acabava amb la mala estrogança de les derrotes fora del Congost. A casa, excepte amb el vigent campió, el Tau Vitòria, tots els equips han marxat amb la cua entre les cames.
Amb la pèrdua momentània de Harper Williams, Albert Oliver s'ha erigit com l'home que té la bola en els moments decisius. Partit rere partit s'ha crescut amb la pressió dels últims segons. S'ha posat l'equip a les esquenes i ha tirat del carro. Sobretot ha tirat, i molt bé. Contra el Joventut, 25 punts i anant a la pròrroga gràcies a la seva cistella quan sonava la botzina. Una setmana abans, a la pista del Breogán ja va ser el base de la jornada. A València, Olmo ja ho sabia i va col·locar Luengo, que el va asfixiar. L'agarenc haurà de conviure amb marcatges difícils a partir d'ara. Mentrestant, Jesús Lázaro ha perdut protagonisme. Tot i això, del baix andalús sabem que es pot confiar quan Oliver no respongui com a València. La seva experiència ajudarà l'equip en els moments difícils que segur arribaran al llarg de la temporada. Un cop superada la crisi des de la línia de 6-25, Ferran Lavinya ha tornat a demostrar que és un jugador de primera fila. Grans partits contra Estudiantes o Joventut i, a més, no es va amagar i va donar la cara contra el Pamesa. Com Oliver, un altre jove ha tret el bàsquet que portava dins. Jesús Cilla ja va avisar a Lugo i el Joventut li va desfer la defensa amb un parell de penetracions que van posar dempeus al pavelló manresà. Amb la baixa de Smith, Cilla ha aprofitat els minuts que li ha donat Ricard Casas. Contra el Joventut, Joan Penyarroia va fer el seu millor partit d'enguany. Divendres passat ens va recordar el Penyarroia dels 90. Clau en els moments importants, autor de punts decisius quan la penya podia guanyar el partit. El darrer ala és Àlex Escudero, fitxat de l'EVA per cobrir l'absència de Schmidt. L'Ale encaixa perfectament amb la filosofia d'equip manresana, encara que no pot aportar els punts del nord-americà. A la pintura, Patterson ha millorat respecte a l'inici de temporada, el seu millor partit contra l'Estudiantes, i bastant bé al Lugo i enfront del DKB. Com la resta va ser molt discret a València. Podríem dir que la baixa de Williams li van fer prendre més responsabilitats. Precisament, el substitut de Williams, Todd Fuller, ha fet un bon balanç amb l'equip, 3 victòries i 3 derrotes. Les seves mitjanes, 9,6 punts i 4,6 rebots. Pel que fa al capità, Jordi Singla, les seves actuacions han estat força discretes darrerament, de ben segur que pròximament aportarà més a un equip que necessita de la seva veterania en el seu retorn a l'ACB. I finalment, un dels triomfadors de les darreres jornades, Jordi Llorens. El pivot català ha entrat al 5 titular i no s'ha conformat amb això i ha fet actuacions brillants. S'ha convertit en un dels homes més regulars de l'equip. Ha defensat amb molta intensitat i també ha sumat punts en atac. Aquest ha estat el bàsquet Manresa de les darreres jornades. Un equip lluitador, conscient de no jugar a la Lliga del Pamesa, sinó la del Fòrum. L'equip ho sap, el públic també. Esperem que el Fòrum també s'enteri dissabte al vespre. Probablement el més important ha estat, Jordi, que s'hagi pogut suplir d'alguna manera les vacants o tapar les vacants importants a Williams i Schmidt, no? I en això hauràs tingut a veure tu, per la part que et toca. Home, evidentment, quan hi ha problemes es tenen de buscar solucions, no? I a més, en un equip com el Manresa, que tampoc econòmicament no pots tornar a fitxar un altre jugador de la mateixa talla dels que s'han lesionat, no? I això també l'equip ho tenia molt clar, que al moment que es va lesionar Harper que tothom tindria de fer una mica més, no? I això és una mica el que hem fet, no? El Jordi Llorens s'ha entrat molt més, ha jugat molts més minuts, donat molta consistència en el joc dintre la pintura, i després jo, com el Fuller, hem intentat fer el nostre treball i que es noti el menys possible la baixa de Harper Williams. En l'últim programa no vam poder dir res d'Àlex Escudero perquè encara no havia debutat, va ser abans del partit de Lugo. Ara, què en sembla aquest jugador? Home, jo crec que el fet que hagi vingut l'Àlex ha beneficiat l'equip, tot i que amb ell no se l'ha pogut veure gaire, el Pamesa va jugar una mica, però sobretot perquè l'equip ha suplert bé la baixa, sabia que tenia l'Escudero, això dona tranquil·litat, però sobretot perquè el Cilla i el Joan Penyarroia han fet uns bons partits. Jo crec que això és importantíssim. La clau de les victòries últimes, almenys el que més agrada quan veus l'equip, és que l'equip és un equip, on tothom té assumit quin és el seu rol, el rol el que dirigeix, el que ha de sortir, els minuts que ha de sortir, el que ha d'estar més minuts però que sap que té un relleu en un moment donat per poder respirar. Aquest actuar com a equip és el que ens beneficia respecte a altres equips on hi ha més bons jugadors, més estrelles, però on potser els rols no estan tan assumits. La importància que en un equip hi hagi un jugador que pugui estar a la banqueta, però que tingui assumit que el seu paper és
just el que ha de tenir en el moment en què surt, això és el que penso que beneficia. I l'Àlex suposo que ha vingut també en aquest rol. És el de dir, vinc a ajudar, vinc a estar minuts a CB una altra vegada, des d'on estava, que és a la Lliga EVA. Bé, jo crec que ha estat bo per tots, inclús també per Joan Penyarroia, per Jesús Tilla, que ha pogut tenir més minuts, com ella parlava dels pivots. Jordi, s'ha de demanar a l'any nou que ens porti, si més no el mateix, de sort que en aquest 2002 que hem acabat ara? Home, i tant. Crec que tots els presents aquí... Però amb la mateixa ja ens conformaríem. Els aficionats al bàsquet, tothom diria un any 2003 igual que el 2002, perquè és un any que vam començar a l'Alep, que vam aconseguir un ascens brillant al mes de maig i que ara hem acabat l'any amb 6 victòries, 8 derrotes, que crec que, en fi, ni la persona més optimista ho podria pensar en aquests moments. Per tant, tots desitjaríem que el 2003, com a mínim, els mateixos èxits que aquest any que hem acabat. Per cert, ja que estem aquí parlant, poden fer-nos arribar els seus comentaris i suggeriments amb missatges de mòbil. Enviïn el text tvman. Veuen a les seves pantalles, seguit del missatge que ens vulguin fer arribar, al número 2580. Prendran part en el sorteig d'un lot de productes de la marca Elements. El guanyador d'aquesta setmana ha estat Joan Plaxens i Taruella, de Cardona, que s'ha endut aquest regal, em sembla que el podem veure. És aquest, el lot de productes de la marca Elements, que fa bastanta patxoca. Ara el podem tornar a veure i que, doncs bé, anirà ben equipat com van els nostres amics de l'equip del bàsquet Manresa. En fi, teníem alguns comentaris per aquí. També, per cert, ens poden fer arribar els seus comentaris via correu electrònic, al 625@telemanresa.com. També el poden veure, 625@telemanresa.com. Prendrem part d'aquests comentaris, d'aquests suggeriments de cara a propers programes. Un dels comentaris que hem rebut, per exemple, sense anar més lluny, ja que parlàvem d'Escudero, deia que Escudero sí que és un jugador ACB i ho demostrarà en més partits i en minuts. També elogien la progressió de Jesús Cilla, ara mateix ho dèiem. Crítica, si més no, constructiva a les fins ara estadístiques modestes de Jesús Lázaro, i tenim un espectador que s'ha fixat amb el base català Ivan Corrales, que si no m'equivoco deu voltar per Itàlia, que és un ex del Joventut, format al Joventut i també ex del Cantabria Lobos, va començar aquesta temporada allà, i que, segons aquest amic que ens ha enviat el missatge, si d'ell depengués, l'hauria fitxat com a base pel bàsquet Manresa. El coneixeu? Sí, bueno, clar, el coneixem. Estava al Joventut de Badalona fa 2 temporades, va estar a Sevilla, i aquesta va quedar sense equip, va començar amb l'equip de l'EP del Cantàbria i li va robar una oferta d'Itàlia, no sé ben bé de quin equip, i sé que està jugant allà, em sembla que és A2, un equip d'A2 italià. Jo crec que els bases que tenim són les bases que... Sí, bueno, si em preguntes si l'hauria fitxat, jo no l'hauria fitxat. Jo crec que, a més, no és un perfil de jugador pel bàsquet Manresa. L'Oliver està fent molt bé la seva feina, el Jesús... Es pot comptar amb ell. I tant. A més, és un jugador que estic convençut de que, tot i que a mesura que vagin passant els partits, a mesura que vagi sent més necessari el seu concurs, clar, ara les seves estadístiques no poden ser gaire bones. Les de l'Oliver són bones, les d'ell no poden ser gaire bones. Això no podem tenir 2 bases i que els 2 bases ho facin molt bé. Hi haurà moments en què l'Oliver tampoc podrà estar al 100%. Clar, hi ha moments baixos i com a mínim hi ha la garantia que Jesús Lázaro pot sortir a resoldre. En fi, tornant a l'actualitat del bàsquet Manresa, volíem parlar d'arbitratges, i és que no va venir d'aquí a València, però en un final ajustat les decisions tan encertades dels àrbitres haurien pogut carregar-se el partit. Precisament, sortint de la Font de Sant Lluís, el president Josep Vives feia aquestes declaracions. Home, jo crec que l'arbitratge a la Lliga ACB té un problema objectiu, que és que jo crec que ha millorat els últims anys, però en canvi no amb la progressió geomètrica en què ha millorat el nivell dels jugadors i dels equips i dels entrenadors. I per tant jo crec que el tema de l'arbitratge és una qüestió que hem de buscar una solució. Tenim detectat el problema tots els clubs i crec que hem de buscar una solució perquè el nivell de l'arbitratge no és el nivell dels jugadors. Avui hem vist algunes errades importants, però de totes maneres jo crec que no hem de parlar dels àrbitres, perquè avui si hem perdut no hem perdut pels àrbitres, jo crec que hem perdut perquè el Pamès ha estat millor que nosaltres, perquè nosaltres no hem estat encertats. Que evidentment hi ha decisions arbitrals que ens haurien pogut ajudar més, és cert, és veritat, però jo crec que no hem de parlar dels àrbitres, crec que nosaltres hem d'analitzar el que nosaltres no fem bé per millorar. Ho hem escoltat, us veieu perjudicats, els àrbitres?
Home, en línies generals jo crec que no. Hem tingut bons arbitratges, ara no recordo cap situació així especial, tot i que sempre poden haver situacions puntuals, però de vegades també tens aquelles situacions puntuals que et piten a favor i no te n'en recordes, en canvi de les que et piten en contra te n'en recordes molt, però crec que els arbitratges estan sent correctes, ens estan respectant, sobretot a casa, a hores d'ara, i també crec que hem d'oblidar-nos d'una mica dels arbitratges perquè és una cosa on no hi podem influir nosaltres. Nosaltres podem influir millorant el nostre joc, la nostra tècnica individual, els nostres conceptes d'equip, però amb l'arbitratge no és una cosa que s'hi pugui influir gaire, i és una cosa que ens hem d'oblidar, i com vam dir, sí que hi ha errades que en moments ens han perjudicat, però, tot i així, estem com estem, també els hi passa amb altres equips i també ens pot passar en algunes a favor, que globalitzant una mica, perjudicat, no ens hi sentim, perjudicat. El Manel Comas volia ficar algú a la nevera, que clar, per a gent que no sap el que és això del bàsquet a la nevera, hi havia gent que havia fet interpretacions estranyes, Home, hi ha un problema de renovació. Fixeu-vos que hem estat 2 anys a l'Alep i hem tornat a l'ACB i comencem a veure àrbitres que no havíem vist mai. O sigui, que no recordàvem de l'època ACB. S'està produint una renovació d'àrbitres i això porta inexperiències, porta decisions estranyes. Jo crec que virgencita, que me quede com estoy, que de moment no ens estan anant malament les coses. A Sevilla, per exemple, va ser un partit on probablement seria una victòria més per al Manresa, però vés a saber si en algun altre dels partits apurats haguéssim pogut tenir una victòria menys. Jo crec que dels àrbitres se n'ha de parlar, però el menys possible, perquè a més, els àrbitres tenen molt d'oïda i crec jo que s'hi fixen en qui parla d'ells. Més a tot, de vegades els arbitratges d'alguna manera una mica adversos o aquestes qüestions puntuals que passen enmig d'un partit també ajuden a encendre els ànims a dins del públic, no? Bueno, jo també sempre he pensat en el tema dels arbitratges, que a l'acabar la temporada es compensen una mica les errades a favor i en contra. Llavors jo també sóc de l'opinió, i això per exemple jo com a formant part de la directiva del futbol sempre he pensat, per exemple hem tingut bastant mala sort amb els arbitratges al començar, però jo sempre he pensat que hem començat a sumar punts, no quan els àrbits ens han anat a favor, sinó quan hem començat a fer les coses també bé nosaltres, o sigui que de vegades el principal per un equip és fer bé les coses tu, i crec que a l'acabar la temporada al final es fa justícia. Escolteu-me, em sembla que haurem de fer un petit parèntesi un altre cop per tornar a publicitat. Ens queda el viatge a València, ens queda la prèvia amb el fòrum. No canviïn de canal, que tornem de seguida. L'alimentació, l'esport, la naturalesa. Tens cura de tot el que és sa per al teu cos. El nou Suzuki Ignis és l'únic cotxe de la seva categoria amb tracció permanent a les 4 rodes. Perquè la seguretat és la millor manera de mantenir la salut. Conserva el teu cos sa. Practica l'Ignis. Accessoris Manresa, concessionari Suzuki, carretera de Vic 140 de Manresa. Aquest any ens ho menjarem tot, Vinga, vinga, vinga! Basta quartos, aquí el que falten són pebrots. Sí, xuta! Si vius l'esport en català, llegeix-lo en català. El Nou, el diari esportiu de Catalunya. Cada dia amb el Regió 7. El genoma humà demostra que tots som iguals en un 99,8%. Només tens el 0,2% per ser tu mateix.
Skoda, Grup Volkswagen. Morros Eurocar, concessionari Skoda a Manresa, al carrer 2 de maig 21-25. El cotxe que sempre ha somiat. El preu que necessita. Amb el finançament a la seva mida. Amb la garantia de Mercamòbil Baja, plaça 11 de setembre, Manresa. Accessoris Manresa 4x4, concessionari Land Rover, carrer Sant Cristòfol 8 de Manresa. Toni Elias. Scooters, moderns, divertits i esportius. Ara, al comprar la teva scooter, et regalem un curs de conducció. Superesport, rèpliques de competició i la més àmplia gamma de motos de gran cilindrada. Maxi Scooters, elegants i funcionals. Informa't de les facilitats del nostre servei de renting bike. Gamma Cross i Enduro, per si les carreteres et queden petites. Taller, atenció personalitzada al client en el nostre servei de taller. Som la tercera generació amb més de 50 anys dedicats al món del motociclisme. T'esperem a Alcalde Armengou 57 i a l'Avinguda de les Bases de Manresa. Toni Elias, concessionari exclusiu Yamaha a la Catalunya Central. Bonet Roca, tot en il·luminació a la nova botiga de Pompeu Fabra. Una àmplia selecció de llums, clàssics, moderns, exterior, instal·lacions comercials i l'espai amb selecció especial de disseny internacional. Projectes d'il·luminació per al seu pis o negoci. Bonet Roca, tot en il·luminació a Manresa, Pompeu Fabra 8 i, com sempre, al polígon Casanova de Sant Fruitós, carretera Manresa a Berga. Accessoris Manresa 4x4, concessionari Land Rover, carrer Sant Cristòfol 8 de Manresa. Cadira, una solució integral. Mobles per a la casa. Projectes de decoració. Mobles d'oficina. Projectes i instal·lacions, hoteleria, col·lectivitats, espais públics. Tot tipus de cadires. Ergonomia i confort. Cadira, al polígon Fòrum Àrea Comercial de Sant Fruitós de Bages. Telèfon 93 877 28 75. Nou Motor, l'empresa multimarca al servei de l'automobilista. Una àmplia oferta de vehicles d'ocasió, benzina i dièsel, tot terrenys i vehicles industrials totalment revisats i de totes les marques.
també t'ofereix el seu servei de taller per tot tipus de vehicles i tot terrenys en unes modernes instal·lacions i equipaments per garantitzar-te un bon servei. Neteja a mà de motors, vehicles i tapisseries és un altre dels serveis que t'ofereix Nou Motor. A l'Avinguda Pirelli 14 de Manresa, Nou Motor, l'empresa multimarca al servei de l'automobilista. Tornem al 6.25, ho fem parlant amb Jordi Cingla, capità del bàsquet Manresa, amb tota una carrera defensant els colors de l'equip de la seva ciutat i que aquesta temporada la viu amb l'orgull d'haver tornat a l'ACB, potser menys minuts dels que de vegades li agradaria, no? Home, clar, a tot jugador li agrada jugar i estar quants minuts a la pista millor, no? Però bueno, porto molts anys a l'equip, a la Lliga, i sé molt bé quin és el meu rol dintre l'equip, en la Lliga ACB. I això sé que el meu rol és sortir de la banqueta i donar descans a jugadors importants de l'equip quan són els americans. Normalment el Manresa sempre ha tingut pivots americans i és donar relleu amb aquests jugadors, quan fan faltes o per les rotacions de descans. I aquest és el meu rol, ara el tinc molt ben acceptat. Quan ets major tens moltes més ganes de jugar i d'intentar esgarrapar minuts d'on siguin. Ara ja tinc el rol molt ben assumit i sé el que se'm demana i el que tinc de fer per ajudar l'equip en els minuts que jo estic a la pista. També amb l'entrenador hi ha molta confiança, ens coneixem de molts anys, sé el que ell em demana i jo sé què tinc de fer per respondre el que necessita ell del meu treball i el que tinc de fer per ajudar l'equip. Potser la posició que en el seu dia et vas escollir o et van escollir és una posició que ja comporta aquestes coses en equips d'elit, que són llocs molt importants que habitualment són coberts per extracomunitaris, i que això comporta que juguis menys minuts dels que t'hauria agradat en un principi, no? Sí, evidentment, clar, els jugadors americans venen aquí per jugar 35, 40 o per ser peces clau en tots els sistemes, i més en equips més modestos, com el Manresa, els jugadors americans són jugadors molt claus i que tenen d'estar molts minuts a la pista, i clar, si ets el recanvi d'un d'aquests jugadors, saps que més que dependre del teu treball, depens del seu treball, que si ells estan jugant bé o no fan faltes, no estan cansats, que tu no jugaràs pocs minuts o no jugaràs, independentment que hagis fet un gran treball durant la setmana, estiguis entrenant molt bé o et trobis amb molta confiança. Pocs esportistes d'elit poden dir que han treballat tota la vida al costat de casa, no? Sí, home, això és una gran sort, en el meu cas, de poder haver fet tota la trajectòria deportiva en un equip, i a més que és a l'equip de casa teva, de la teva ciutat. Per mi això ha sigut una gran sort, tot i que en moments penses que igual que si haguessis en algun moment de la meva carrera hagués agafat l'opció de marxar amb algun altre equip, potser des de fora potser et valorarien més o hauries tingut més oportunitats que no has tingut aquí, però mirant una mica la meva trajectòria en general, estic content d'haver-me quedat aquí i d'haver fet tota la meva carrera esportiva aquí. Clar, perquè ser de casa té uns avantatges, però també comporta uns inconvenients que són aquests, que de vegades s'ha de sortir fora per demostrar el que es val, i després tornar. Sí, home, i aquí també tenim casos, podem mirar casos de gent que ha marxat, Roman Montanya, jugador que aquí, exacte, que a més ens visita ara el dissabte, un jugador que aquí no s'acabava de decidir si era base, era escolta, no sabíem si arribaria, no arribaria, ha marxat a Valladolid i s'ha fet com a jugador, i està demostrant que és un dels millors escoltes de la Lliga, que ho ha demostrat amb aquestes temporades que porta a Valladolid. Has també del Ricard Casas. El Ricard Casas, això com la vessant com a entrenador, també ha tingut d'anar a donar uns vols per anar-se fent com a entrenador i tornar a l'equip sent un gran entrenador. Això també ha anat bé alliberar tant el Ricard, el Roman, alliberar-los de la pressió local. La pressió local hi ha qui la suporta i hi ha qui no la suporta. El Jordi l'ha suportat magníficament, la veritat. Ara deixem fer-li una mica la pilota, però és veritat. Ell està assumint el seu rol, és 7è, 8è home, però tu saps que quan surt a pista jo no conec a cap aficionat que pateixi
Quan surt un 7è o un 8è home, a vegades l'aficionat, que és patidor de mena, pateix. Jo no pateixo gens. Jo sé que el Jordi sabrà el que ha de fer i jugarà el que ha de jugar, però que sempre ajudarà. Coneix la casa, coneix el públic, coneix l'equip. Jo crec que això és fantàstic, aquesta tranquil·litat que dona tenir gent de casa, que s'estimen la casa, que s'estimen els colors. Això és bàsic i, per tant, ja va bé que algú no hagi fet aquest salt i que hagi estat aquí, perquè també n'hi ha molts que han fet el salt i que després no els hi ha sortit bé. Aquests no citarem els casos, però de temps immemorial podem anar a buscar gent que ha marxat d'aquí a altres equips buscant més diners i que després tampoc no han triomfat i que es pensaven i que aquí tenien una bona projecció. Jo, per exemple, el cas del Lavinya ara estic molt content, també. Ell ha fet una aposta per tenir altres ofertes, tenia ofertes per anar a altres equips, possiblement inclús econòmicament, a lo millor més bones, no ho sé, però ell ha optat per quedar-se aquí. Té minuts, és home important, vam veure el partit de la Penya, com va jugar-se pilotes a l'americana, o sigui, dient, aquesta pilota és meva, això està molt bé, home. Un altre dels avantatges de tenir en Jordi Singla, a part de saber això que compleix, és el fet de tenir un jugador interior com ell, tan bon tirador. És un altre de les teves característiques, no? Home, evidentment és una mica la meva característica, no? Inclús fa molts anys estava hi havia una mica de davant, no? Si tenia 4 o 3... Sí, tenia de jugar interior o tenia de jugar fora degut al meu llançament exterior, no? I crec que on jo em sento més còmode és jugar interiorment, però puguem obrir per tirar, no? I això, en certs moments, també és una desavantatge, perquè sóc un jugador petit per defensar segons quins pivots, o per jugar interior, si en aquests moments fa falta jugar interior, aquí tinc més problemes, però a altres bandes també puc obrir molts més espais per un altre jugador interior i desequilibrar d'una altra manera. Sí, per molts scoutings que hi hagi, tots els entrenadors deuen avisar, ojo que aquest tira de 3. Surt de fora i tira. És igual, però el pivot no està acostumat a sortir al pivot. I bé, no sé quin és el teu encert en triples, però clar, fa molt mal això. Perquè que et faci un triple un pivot és duríssim contra el que et defensa, no? Sí, però a part cada cop hi ha més pivots que tiren de 3, no? Abans, fa uns quants anys, hi havia molts pocs pivots que tiraven. Ara, avui en dia, hi ha molts pivots que tiren inclús amb molts bons percentatges i tiren bastants tiros de 6,25, no? Que és una cosa que cada cop n'hi ha més. Et queda un any de contracte, suposo que el vols esgotar. Has pensat en després del juny del 2004? Pues no massa, no? Però, bueno, els primers plantejaments segurament seran de plegar, no? Però, bueno, també vull esperar una mica com va aquesta temporada de 2004, no? Bueno, primer acabar aquesta i després com va, no? I després també depèn de com em trobi i quines ofertes tingui per jugar o què pugui... decidiré si ho deixo aquí, en el juny de 2004, o continuaré un any més, no? En tot cas, ho deixaries a Manresa? Sí, a tot. Home, també pensa que quan acabi tindré 34 anys, amb un fill. Tampoc estic per anar-me'n a segon son per anar a guanyar, tampoc saps el què a l'altra punta d'Espanya, no? Tinc tot muntat aquí i, evidentment, o em quedaria aquí a Manresa o anar a buscar una altra experiència a l'altra banda, doncs no ho faré, evidentment. Obrim, si us sembla, la secció del Nou Congost, aquesta secció habitual del programa. Aquest cop el pavelló manresà simplement va ser punt de sortida i d'arribada d'una expedició d'una quarantena d'aficionats que van viatjar a la Font de Sant Lluís per seguir en viu i en directe el PAMESA Manresa. Llàstima del resultat, perquè vam gaudir de veritat d'una bona excursió. Nou Congost, 3:45 del matí. El grup d'aficionats del bàsquet Manresa, més de 40 persones, arriba amb pràctica puntualitat a la cita. L'ambient és calent des de primera hora. Els colors, l'un és blanc i l'altre roig, sempre cantant amb il·lusió per poder disfrutar d'un triomf. Sempre hi ha impuntuals, però tampoc no es fa esperar massa la sortida. A 7:15 del matí, el bus deixa enrere el conjunt històric de la façana sud, amb la cova i el Pont Vell com a principals referències.
Esperen més de 4 hores de ruta, un viatge que s'afronta amb optimisme. Hi ha moltes ganes, vaja. Jo crec que amb el partit de la Penya aquest divendres allò va engrescar molt, perquè és la Penya, perquè va ser aquell partit d'aquella manera i tot plegat. Els desplaçaments que podem, si són a prop, intentem acompanyar l'equip, no? Avui es presenta difícil, no? És la nostra lliga i, a més, el Palmés estan molt forts. M'agradaria que tragués un 5 inicial com el de divendres i ens els mengem. És hora d'esmorzar. Fa un vent que tomba a l'àrea de servei, que hi ha mig camí. Els viatgers aprofiten per carregies al self-service, mentre altres es fan amb la premsa esportiva. Cap al bus i sense fer més parades cap a València. El camí es farà més curt amb el vídeo del partit de divendres. Gairebé tots el van seguir en viu i encara no havien escoltat la retransmissió de Televisió de Catalunya. Tot i la intensitat del partit amb la Penya, alguns prefereixen dormir. Arribada a València, faltava poc més de mitja hora perquè la pilota comencés a rodar. Repartiment d'entrades i, com sempre, la foto de grup de rigor, amb la impaciència lògica per agafar seient el més aviat possible. La font de Sant Lluís no s'omple, però ben poc se'n falta. Més de 100.000 persones acudiran a l'últim partit de l'any del seu equip, el líder de l'ACB, el millor bloc, el que millor juga. Si hi havia esperances de sorpresa, s'esvaeixen després d'uns primers minuts platòrics per als de Paco Olmos. El marcatge a Oliver per part de Luengo és asfixiant i això provoca problemes en la fluïdesa del joc manresà. Tot i així, la taca vermella del pavelló valencià no para d'animar. Primer quart, 30-15. Bastant difícil, hem començat, que semblava que anàvem bé, però bueno, hòstia, aquesta gent era molt bon equip i juguen molt bé i nosaltres doncs no estem fent un partit allò molt lúcid. S'ha de ser optimista i suposo que pensar que guanyarem. Avui han sortit una mica desmotivadets. Ja ho veurem, encara és aviat per dir res. Al segon quart, revifalla del Manresa i primeres protestes per un arbitratge casolà. Malauradament, el Pamès amplia d'un punt la seva diferència. La mitja part arriba amb 51-35 a l'electrònic. Tenen moltes errades, deuen estar cansats, però l'arbitratge té molt que desitjar, però punt de vista meu. Jo no donaria tota la culpa als àrbits, però hi ha 2 o 3 faltes que no va ser picadat. Esperem rebaixar una mica la diferència perquè al segon temps només hem perdut d'un. O sigui, és el primer temps que ens han fotut 15 de diferència. Ho veig bé, Per empatar. El Pamès es sentencia en un primer quart en què els valencians exhibeixen tot el seu potencial i on la col·legiada Cardús fa de les seves, amb tècnica Ricard Casas inclosa. El partit està pràcticament trencat, però el Manresa no abaixa els braços. Els aficionats, tampoc. Un argentí arrelat al Bages s'atreveix a retransmetre algun dels últims compassos. Atención, el marcador está 72-51. La cosa está que arde, el pabellón grita, esto es una caldera. El Ricard Casas me mira porque dice, y este loco está gritando en esta cancha. Atención, la tiene Rodilla la quiere meter para adentro, no, juega lateral, tira para la 3, no, la entrada del negro no sé cuánto, corrige el número 12 y falta. 2+1. Mentre l'equip s'esforça en perdre amb dignitat, hi ha qui proposa fer la volta d'honor. El nostre improvisat retransmissor es quedarà sol en la seva causa. Fregant al final, un públic gelat fa el seu millor crit amb l'últim triple de Sier Garcia. Els aficionats manresans s'ho prenen amb ironia. Salutació de l'equip als que han dedicat la jornada a animar-los lluny de casa i cap al bus. Abans de marxar, la felicitació del president. Estem orgullosíssims de la gent que ha vingut avui aquí, perquè això demostra que estem generant il·lusió, que la gent també és capaç de sacrificar-se, perquè en el fons venir a veure un partit de bàsquet, fer un viatge llarg amb autocar, doncs a vegades no és tan agradable. El bus es posa en marxa a 2:45 de la tarda. Els ànims haurien estat millors si s'hagués donat el cop al pavelló més complicat de la Lliga. No han jugat quan tenien que jugar. Els àrbits a la primera part ho han fet molt fatal. Estaven molt cansats els jugadors. No sé, han faltat agressivitat. L'atac
ja va sortint per si sol, però la defensa hem estat molt malament. A pocs quilòmetres de la capital del País Valencià, parem a dinar. Com ja deuen saber, el resultat no ens ha estat favorable, tampoc el joc avui de l'equip contra el Pamesa, però si més no, nosaltres hem estat treballant tot el partit sense parar i bé ens hem guanyat una bona paella. De nou cap al bus i directes a Manresa. Al voltant de les 9 del vespre, final de trajecte. L'experiència, tot i el resultat, ha estat prou positiva com per tornar-hi. Ens haurem d'apuntar un altre desplaçament, tot sigui perquè l'equip sàpiga que també té recolzament lluny del Nou Congost. La paella no es passava de bona, la veritat. A casa l'ha fet millor. Per cert, ens estem plantejant llogar en Josep Lluís Bregolat com a comentarista esportiu de la casa, o si més no, com a showman en els partits difícils. Noteu la presència d'aquesta petita taca vermella que de vegades diem altres... Home, evidentment sempre ajuda, no? Tot i que quan estàs jugant estàs concentrat i no sents gaire si van a favor o en contra, no? Sents soroll i ja està, però sempre és maco, no? Sí, que són allà i que, més que res, que tens gent al teu costat, que no està sol. Què sembla si obrim la prèvia? El fòrum del Sant Joanenc Román Montañez, que arriba tocadíssim, no Román Montañez, sinó el fòrum, després d'11 victòries consecutives, amb tan sols 2 partits guanyats i amb un nou entrenador, el vell conegut Luis Casimiro, que no ha tingut una gaire bona estrena. El fòrum fa mala cara des de fa 11 jornades, les que porta consecutivament perdent. Ni el canvi d'entrenador ni el d'americans l'ha tret del pou de la classificació. Arriben molt tocats, sobretot després de la derrota de dilluns contra el Fuenlabrada Hermann. Però serà un partit especial, ens visitaran vells coneguts. El tècnic campió ACB, Luis Casimiro, que va substituir fa 3 jornades a Jesús Melero, i el joanenc Román Montañez. Casimiro té de base el francès expeny Stefan Dumas, jugador complet, bo física i tècnicament. De 2 hi serà Román, que dilluns va fer un dels seus pitjors partits i va acabar amb valoració negativa. Com a contrapartida, tindrà l'accés de motivació al tornar a casa després d'uns anys lluny del Congost. A l'ala pararem atenció a Òscar Llebre. Amb 28 anys té carisma i li agraden els partits a cara d'agost com el de dissabte. Sota la cistella trobem l'internacional argentí Gabriel Fernández, que tot i jugar de 4 té un gran tir exterior. De 5 hi ha Anthony Bonner, que va substituir fa un mes a Norman Nolan. Bonner és un rodamons, té experiència a l'NBA, a Itàlia, Grècia, Turquia, Rússia i Espanya. És un dels millors defensors. El Manresa haurà de parar els triples d'Odriozola i les penetracions de Fernando Sanemetrio, la perla de la cantera del bàsquet espanyol. Finalment, per acabar, els darrers mals de cap de Casimiro es troben amb el cubà Andrés Guibert. Aquest pivot, que destaca en el rebot, està passant per un mal moment físic i personal que s'està reflectint en el seu joc a la pista. En definitiva, juguem contra el Fòrum, el penúltim classificat, un rival de la nostra lliga. Guanyar-lo suposaria obrir escletxa amb els castellans. El Fòrum arriba en necessitat de victòria. Román Montañez torna per primer cop al Nou Congost des que va marxar. També ho fa Luis Casimiro. Un entrenador que, a més, coneix molt bé el Manresa. Coneix molt bé el públic, coneix molt bé el club, coneix molt bé a molts dels jugadors. Per tant, és un rival molt perillós. O sigui, a part de la sobremotivació que pugui tenir el Román, que aquestes coses a vegades es giren, jo he vist grans partits d'exjugadors contra el seu exequip, però també he vist partits nefastos per sobremotivació. Esperem que aquest sigui el cas, vull dir, en tot cas. No podem confiar-nos gens ni mica, el Manresa ha de sortir com va sortir el dia de la penya i el públic ha d'estar com va estar el dia de la penya. Perquè el públic també pot tenir la temptació de és el Fòrum, 2 victòries, doncs jo no estaria gens d'acord amb aquesta posició. La posició del públic hauria de ser com va ser el dia de la penya, que jo crec que va ser un públic molt sencer, on no hi va haver gaires daltabaixos, hi va haver moments de cansanci, podríem parlar, perquè no es pot estar cridant també tot un partit, i menys 45 minuts, però en els moments claus la penya li va costar molt atacar, li va costar molt atacar en els moments claus. I el Fòrum s'hauria de trobar això, perquè si no tindrem problemes. Partit tan complicat com altres compromisos, precisament perquè quan un equip ve tocat i ve tan necessitat
de victòries, suposo que això es farà notar sobre la pista. Com l'afronteu, aquest partit? Home, però l'afrontem amb molta responsabilitat, no? Potser a hores d'ara és un partit importantíssim per nosaltres, perquè seguint potser una mica el que dèiem abans de quin és el nostre paper a la Lliga, que és evitar el descens i mantindre'ns en la categoria, aquest és un rival directe, no? És un rival directe. I sabem que si traiem una victòria contra el Fòrum, el deixem amb 2 victòries, més tocat del que està. A 5 vostres. A 5 nostres, més un possible baraix. Que aquí és molt difícil ja que ens recuperi això només amb una volta. Ho tindríem de fer molt malament nosaltres perquè ens atrapessin. I evidentment tots n'hem estat parlant i tots estem molt conscients que hem de jugar amb molta intensitat. A més tenim l'experiència dels últims partits a casa, que estem jugant bé, la gent està al nostre costat i l'equip està jugant a un gran nivell i amb molta motivació a l'equip de casa. I hem de seguir amb la línia d'aquests darrers partits aquí al Nou Congost. No tenim temps per pràcticament res més, només afegir un apunt, i és que avui Ricard Casas ha confirmat que jugarà Todd Fuller en lloc de Harper Williams, que Harper Williams mirarà de tenir una setmana més per recuperar-se de la seva lesió, sembla que ha evolucionat progressivament i que ja està entrenant i molt bé. Pràcticament, abans de marxar, tornem a recordar que ens poden fer arribar els seus comentaris amb missatges a mòbil, tvman, seguit del text que ens puguin fer arribar, el veuen a les seves pantalles, al número 2580. Entraran en el sorteig d'un lot de productes de la marca Elements. També ens poden dir el que sigui per correu electrònic al 625@telemanresa.com. També el poden veure, recordem-ho, 625@telemanresa.com. Només tenim temps per acomiadar els nostres convidats d'avui. Jordi Singla, molta sort el dissabte. Per cert, dir això, que es juga dissabte, perquè com que diumenge hi ha la cavalcada de Reis i tot això, es juga dissabte a la tarda al pavelló nou del Congost. Que hi hagi molta sort i moltes gràcies per haver vingut. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Felip González, esperem comptar amb tu un altre dia. Quan vulgueu. Gràcies per haver vingut i fins un altre. Moltes gràcies. I Jordi Puigdellíbol, en el teu cas, has vingut com a aficionat, fervent aficionat del bàsquet Manresa, a seguir cridant, a seguir perdent els nervis a la grada si fa falta, a seguir quedant afònic, i també molta sort amb el Centre d'Esports Manresa, que últimament ens està donant també bastant bones alegries. Moltes gràcies a vosaltres i a veure si podem tenir un 2003 molt bo, tant en futbol com en bàsquet. A veure si és veritat. Doncs dijous que ve més. Els agraïm que ens hagin acompanyat avui i els convidem a retrobar-nos en el proper programa. Recorden l'espontani comentarista esportiu de la Font de Sant Lluís, en argentí, no se'l perdin ara, fent de reporter. Bon any i a reveure. Without a sense of feeling, and this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken. Estem gravant. Bueno, estem aquí a la part de darrere de l'autocar, sense moscatell ja, no sé qui se l'ha cardat. Hòstia, doncs encara n'hi ha. Bueno, encara queda el record del divendres, no? Pues que a mi m'ha semblat bé, que m'ho he passat molt bé, que ja sabia que perderíem, però que anàvem amb la il·lusió de guanyar. I aquí, bueno, ja està, vale. I aquí la dona que més crida tot el Congost, que jo a les... La tinc controlada, també. Que sí, que la tenim controlada des de la fora de dubtes. Que digui'ns un crit, sisplau. Podria cridar ara? No, ara no és el moment. José Luis Maragollat, autopista Sant Esteve de Trià, TV3, TV Manresa... José... Ja? Us he informat des de l'autopista A7, José Luis Maragollat i la colla fora dubtes. Moltes gràcies.